Bon vespre i benvinguts al Comarca Informatiu. Avui és dijous 20 de juny de 2024. Comencem amb les notícies del dia. La revetlla de Sant Joan, els petards, els efectes en els animals i l'ocupació turística. Aquests són algunes de les qüestions d'aquesta edició del Comarca Informatiu, però n'hi ha més. El repassem a continuació. Tot i que la revetlla de Sant Joan continua atraient visitants del Ripollès, l'ocupació d'hotels i cases rurals ha disminuït respecte a anys anteriors. Molts turistes continuen escollint la comarca per gaudir de la natura, però la demanda ha baixat al voltant del 80%. Els ajuntaments del Ripollès recorden l'importància de fer ús responsable dels petards durant la revetlla de Sant Joan per evitar incidents i molèsties. Alguns municipis estan considerant regulacions per limitar el seu ús en zones concorregudes. A Ripoll es treballa en una nova ordenança per restringir els petards del barri vell. El Museu Etnogràfic de Ripoll acull l'exposició Revivint Històries, que mostra la feina de restauració feta per 7 usuaris de la Fundació MAP. Durant un any, amb la col·laboració de la conservadora, han restaurat diverses peces etnogràfiques, adaptant els processos a les habilitats de cada participant. La mostra es pot visitar fins al 7 de juliol. RAI Camproví lidera la Unió Esportiva Can Davant amb l'objectiu de tornar el club a segona catalana. Per assolir-ho han fitxat Eric Palomo com a nou entrenador. Volen potenciar l'activitat social amb esdeveniments com el quinto de Nadal i un torneig de pàdel. La revetlla de Sant Joan és una data en la qual molta gent marxa de casa i passa la festa en hotels, apartaments o cases rurals, o si més no, així ha estat durant molts anys. La sensació general és que això ara ha canviat una mica i l'ocupació disminueix a la nostra comarca. Tot i això, molta gent continua escollint el Ripollès per passar la nit més llarga de l'any. Es presenta un estiu amb ocupació desigual als hotels i cases rurals del Ripollès. La revetlla de Sant Joan mou molta gent fora dels seus territoris i la nostra comarca acull persones que volen gaudir de la natura i allunyar-se de la pirotècnia i el soroll. Tot i això, des de Turisme Rural de Girona asseguren que l'ocupació se situa pel voltant del 80%, quan en anys anteriors estava plena des de forces setmanes abans. Per Sant Joan també està el 80% l'ocupació, cosa que els altres anys, a 4 dies per Sant Joan, ja el pont de Sant Joan ja ho tenien ple. Jo crec que hi ha una recessió en general i la gent intenta o intenta estalviar, no sé, poder preparar les vacances, però bueno, cada any a aquesta època, ja a l'entrada de l'estiu, la gent bé llogava. Tot i les sensacions generals del turisme rural, hi ha casos concrets que tenen una visió diferent i estan satisfets de l'ocupació per aquesta arribada de l'estiu a la comarca. En el cas de la trobada de Ripoll, tant els hotels com sobretot les cases rurals tenen alta demanda per aquest pont de Sant Joan. Pel proper pont de Sant Joan doncs, preveiem una bona ocupació. Nosaltres gestionem diferents allotjaments. El tema de turisme rural, doncs, pels dies del pont de Sant Joan doncs, hi ha moltíssima demanda, hi ha molta anticipació. En aquest sentit, doncs, ocupació plena i contents. I a nivell doncs, dels nostres hotels aquí a Ripoll, doncs bé, també una bona ocupació. De moment tenim força reserves de públic internacional, vacances internacionals que escollen la nostra ubicació, sobretot per activitats de natura. La sensació general és que l'ocupació no és tan elevada com anys enrere i la gent s'ho pensa dues vegades abans de marxar de casa per celebrar festes o passar uns dies. Tot i això, queda palès que molts turistes catalans, nacionals i internacionals continuen escollint el Ripollès per descansar i gaudir de la natura. Precisament parlant de la nit més llarga de l'any, els ajuntaments del Ripollès recorden que durant la revetlla de Sant Joan cal tenir precaució amb els petards. A més de les molèsties pel soroll, poden provocar incidents. Per això demanen evitar-ne l'ús en aglomeracions i en espais públics com el centre dels pobles on es reuneixen més gent. Alguns ajuntaments fins i tot es plantegen regulacions per limitar-ne l'ús.
Una de les tradicions més arrelades de la revetlla de Sant Joan, a banda de les fogueres o la coca que es pot trobar en pràcticament totes les pastisseries catalanes, són els petards. Un costum, però, que no agrada a tothom. A banda del soroll que causen, la problemàtica sorgeix entorn la seguretat. A la comarca són diversos els municipis que cada any recorden la importància de fer-ne un ús responsable, sense malmetre el mobiliari públic ni causar danys a persones, intentant allunyar-se de les aglomeracions. A Ripoll, l'equip de govern està treballant en una modificació de l'ordenança de civisme que pretén presentar a la resta de grups del plenari municipal durant les pròximes setmanes. El projecte encara es troba en una fase embrionària i s'ha de consensuar amb l'oposició perquè es pugui aprovar per ple. Però un dels punts que recull la proposta és restringir l'ús de petards al barri vell i en dies que no siguin els assenyalats, com la revetlla de Sant Joan i per Sant Pere. A Sant Joan de les Abadeses, en canvi, la regulació ja hi és des de fa anys. Els petards estan prohibits a la plaça Major durant la nit del 23 de juny perquè és aquí mateix on es fa el sopar popular. Tot i això, el correfoc sí que passa pel centre de la vila. A Camprodon, de moment, no hi ha cap limitació referent als petards. L'Ajuntament distribueix un ban informatiu dies abans de Sant Joan, recordant que hi ha espais que s'han d'evitar a l'hora de tirar petards per no causar danys a persones ni a espais públics. Però més enllà d'aquest recordatori, el consistori no interposa cap mena de regulació al respecte. Això no vol dir, però, que no s'ho pugui arribar a plantejar en anys posteriors si així ho creu necessari. Els petards i les mascotes, volíem dir, no tenen bona relació, fet que es demostra cada any per la revetlla de Sant Joan. La majoria dels gossos, gats i també els ocells entren en pànic quan senten el soroll de la pirotècnia i els veterinaris han de receptar medicaments tant naturals com químics perquè els animals no ho passin tan malament. El més important, però, és que els propietaris respectin la reacció de la mascota. S'acosta la revetlla de Sant Joan, una de les festivitats per excel·lència dels Països Catalans, i el Ripollès ja està tot preparat. Les tradicions es mantenen i els petards faran acte de presència arreu, la qual cosa suposa que moltes mascotes del territori ho passaran malament. Els gossos normalment són els més afectats pel soroll de la pirotècnia. Els hi genera, tant a tot tipus d'animals, siguin ocells, gossos i gats, els hi genera una por, un pànic, perquè no ho relacionen amb res. Simplement senten un soroll i allò els hi crea un estat de pànic molt, molt bèstia. Sobretot és la freqüència, o sigui, que emet el petard, i sobretot és el no saber d'on ve, saps? És allò que de cop i volta els hi ve aquest soroll i ja entren en pànic. Aquest pànic pot afectar de diferent manera cada animal, però sovint cal usar fàrmacs per tranquil·litzar-los. Durant els dies previs a la festa se solen receptar medicaments naturals perquè rebaixin el nivell d'ansietat. En els casos que això no sigui suficient, calen fàrmacs químics el mateix dia perquè el gos no escolti els petards. En qualsevol cas, la tasca del propietari de l'animal és fer-lo sentir còmode. El que és important és respectar molt la reacció de l'animal. És a dir, animals que busquen el propietari, no? El tutor, de dir, ostres, vull companyia, doncs agafar-lo. Hi ha altres que el que volen és amagar-se. Llavors intentar inclús fer-los com refugis, jo dic refugis així perquè es puguin amagar a la foscor i deixar allà que passin l'estona que sigui necessària. La revetlla de Sant Joan és la festa més temuda pels gossos, gats i ocells d'arreu. I tot i que és impossible prohibir la pirotècnia, sí que des de les institucions i les associacions animalistes es fa una crida a la responsabilitat i evitar tirar petards en zones on hi pugui haver mascotes. L'obertura de Can Roig a Camprodon ha de ser un propòsit que es dugui a terme pròximament, segons el mateix Ajuntament. El consistori ha rebut una subvenció que permet finançar part de l'adequació de l'interior de l'edifici modernista i, per tant, avançar en la reobertura després de la rehabilitació estructural. Ara l'equip de govern té la mirada posada en l'interior de Can Roig i en els projectes que ha d'encabir l'espai. L'Ajuntament de Camprodon ha rebut una subvenció de poc més de 190.000 euros provinent de fons europeus a través del programa POC-TEFA per habilitar l'interior de Can Roig. Aquest edifici emblemàtic de la vila es va arranjar l'any passat i, acabats els treballs que han permès adequar l'espai, ara toca pensar en l'interior de l'equipament. Amb aquesta aportació econòmica, el consistori camprodoní tindrà entre un 60 i un 65% del finançament total del projecte, que acabarà fent realitat la reobertura de Can Roig. Estem treballant perquè, evidentment, el que volem és que l'edifici faci goig, el goig que ja fa des de fora,
que es pugui veure des de dins. La previsió és que Can Roig albergui diversos projectes, com una oficina de ferrocarrils de la Generalitat per a tràmits referents a Vallter, a més d'un espai per al centre d'atenció primària de la vila i un centre cultural. Estem també a l'espera de que entri el nou govern de la Generalitat i que s'acabi de concretar tots aquests temes que estan pendents, però creiem que no hi ha d'haver cap mena de problema perquè al final totes aquestes coses que ja estaven avançades es puguin completar. També estem parlant de poder encabir una part en un centre cultural important i amb tot això estem treballant. Si tot avança com està previst, entre aquest any i el següent, el projecte d'adequació de l'interior de Can Roig s'hauria de desencallar per obrir l'edifici al públic i que pugui encabir tots els espais acordats. Continuen les protestes en favor del poble palestí. Una desena de veïns es concentren a la plaça Major de Sant Joan com a rebuig al conflicte i als atacs d'Israel. Les accions sorgeixen com a punt de trobada de sensibilització i també reflexió. Els participants asseguren que també serveixen per canalitzar altres inquietuds. De manera simbòlica, però amb tota la contundència, veïns de Sant Joan es manifesten setmanalment en favor del poble palestí contra la guerra. Ho fan a la plaça Major i contra els atacs a la Franja de Gaza des de fa mesos per part d'Israel. Volen servir d'altaveu i sumar el seu gra de sorra en favor de la pau i el poble palestí. Visibilitzar que la nostra indignació és el que estava passant i la impotència davant que no s'estigui fent res. I llavors vam pensar que encara que fos molt simbòlic, nosaltres també volíem fer alguna cosa aquí a Sant Joan i donar un espai perquè la gent canalitzés la seva indignació i així. Que ara passen moltes coses, com això de Palestina o d'altres, o el tema refugiats o altres temes, i que la societat ens acostumem a viure amb guerres al nostre voltant i amb gent que passa moltes misèries i falta moltes desgràcies i tal, i no fem res. I et va creant un sentiment de pena, d'injustícia, d'impotència, que necessites, encara que sigui reunir-te amb quatre persones i parlar alguna cosa. Entre les accions han instal·lat un marcador al passeig per sensibilitzar la població sobre els dies des de l'inici dels atacs. I tenim un comptador també de víctimes. Ens està costant bastant tenir-lo actualitzat perquè hi ha molt poques dades, hi ha molta opacitat, des de xifres oficials i des de la ONU i així, els costa molt, intentem també tenir aquestes xifres, però intentem actualitzar la xifra de persones mortes amb tot el conflicte a Gaza. Aquestes trobades volen servir també com a espai de reflexió i de canalització de les idees dels membres que s'hi troben. Volen servir per conscienciar la població del patiment del poble palestí i també és un espai per compartir altres inquietuds. Que es creen espais des d'on poder parlar d'altres coses que també ens preocupen molt, no? Com l'auge de l'extrema dreta, les últimes votacions, els resultats i tot això, i poder parlar de totes aquestes coses i que surtin idees per això, per fer coses al poble i a nivell local. Les mobilitzacions són cada dimecres a les 7 de la tarda. Anem uns minuts a la pausa i tornem amb més actualitat del Ripollès. Fins ara. Revivint històries, aquest és el títol que porta l'exposició que es pot visitar al Museu Etnogràfic de Ripoll. Es tracta d'una mostra que presenta el treball de restauració que han fet 7 usuaris de la Fundació MAP amb la col·laboració del museu. Ara el projecte ha vist la llum i l'exposició es pot visitar fins al 7 de juliol.
els museus amaguen històries i el Museu Etnogràfic de Ripoll n'amaga una de superació. Revivint històries és una mostra que posa en valor la feina de la Maria Àngels, l'Antònia, l'Angelita, en Paco, en José, en Pepe i en Paco. Aquests són els 7 restauradors que han estat durant un any restaurant peces etnogràfiques per a donar-los una nova vida. Ara aquesta feina ha quedat plasmada entre les parets del museu i es podrà visitar fins al pròxim 7 de juliol. Aquesta exposició és el final, bueno, el final no, l'entremig d'un projecte, perquè el projecte continua. Vam començar a fer aquest projecte amb les persones que tinc aquí darrere i ells han restaurat objectes. Aleshores, cada dimecres van vinguent i acompanyats per la Yolanda i per la Maria Àngels, doncs s'han encarregat de restaurar objectes. A mesura que anàvem avançant en el projecte ens vam adonar que hi havia històries en els objectes que recuperaven una nova vida, però també històries en totes aquelles persones que els havien restaurat i que els havien donat aquesta nova oportunitat. I d'aquí va sortir la idea d'ensenyar doncs, a tothom la persona que hi ha al darrere i l'objecte que han restaurat. Per fer-ho s'han adaptat tant les peces com els processos amb les habilitats de cada persona i sempre amb l'ajuda de la Maria Àngels Espona, que és la conservadora i restauradora del museu. Usuaris que tenen unes capacitats diferents i hem intentat doncs, fer un taller de restauració buscant primer de tot peces que no tinguessin massa complicació, que els hi fossin assequibles per les seves capacitats i bueno, els hi hem estat explicant una mica els processos més bàsics. Ens ha donat una oportunitat molt important perquè ha sigut molt enriquidora pels nanos, sobretot perquè han desenvolupat les seves habilitats en un entorn molt diferent al que estan acostumats a fer. Ha sigut un principi d'una oportunitat molt important i pensem que pot donar peu a altres oportunitats que esdevinguin. Ja fa un any que va iniciar aquesta col·laboració entre la Fundació MAP i el museu i ara la mostra ha vist la llum per posar en valor tota la tasca dels usuaris. Estamos muy contentos y a mí me ha gustado mucho y me pasó bien. Perquè si és de la Fundació MAP també servim per fer coses bones. No sempre que es pensin el pitjor, que som també com altres persones que són bé, que tenen la seva capacitat tot bé i tot. Nosaltres tenim la nostra, però anem tirant endavant gràcies a tots els monitors que tenim i a tots que ens ensenyen pel fi de bé. El taller es manté i cada dimecres es continuaran reunint al museu per a donar vida a peces que fa un temps que van deixar de brillar. Presidència i inici d'un nou projecte a la Unió Esportiva Can de Manorrei. Camproví és la nova cara visible de l'entitat i arriba amb la clara voluntat de retornar al club a segona catalana. Per fer-ho, els candemanolencs han decidit incorporar Eric Palomo com a nou entrenador i també han anunciat que hi haurà un repunt de l'activitat social. Rai Camproví es posa al capdavant de la Unió Esportiva Can de Manol com a nou president, agafant el relleu de Dan Merchant. El candemanolenc agafa les regnes del club del seu poble, encetant un projecte molt ambiciós que té per objectiu assolir l'ascens a segona catalana. La intenció és clara i per aconseguir-ho ja s'ha anunciat el nou entrenador, que serà l'osonenc Eric Palomo. El projecte intentar pujar de categoria, pujar a segona catalana, i si no es pot pujar, intentar estar dalt. No? Aquest any hi haurà un play-off, a diferència de l'any passat, llavors doncs, intentar quedar dels tres primers per almenys optar al play-off. Som un club que els jugadors venen pel projecte que hi ha, no? que això penso que és lo maco. Llavors, el projecte, el grup, el compromís, doncs tot això fa, i també evidentment amb el canvi d'entrenador que s'ha fet, doncs fa que molts jugadors que han tingut propostes d'altres equips que els hi han donat algun diner, acaben vinguent a Can de Manol, no? Doncs això et diu molt del projecte que estem liderant.
Sergi Bassaganya i Jordi Blanco no continuen a la banqueta després de 4 temporades i Palomo aterra a Campdevànol amb un repte important entre cella i cella, lluitar per pujar de divisió. Des de la junta directiva no hi va haver dubte sobre l'elecció del nou tècnic. Quan es va prendre la decisió dels entrenadors, a l'acte el primer que vaig trucar va ser l'Eric Palomo, no? Llavors, doncs, la veritat és que la primera reunió que vaig tenir jo i el meu germà Mauri, que també està dins de la junta, ens vam reunir i em va transmetre... El que ens va transmetre l'Eric aquell dia va ser brutal. Vull dir, hi va haver una connexió molt bona. A part de que tingui el nom a la categoria que ha estat a segona catalana, també és un entrenador molt proper, té les coses molt clares, és una persona molt que li agrada competir i li agrada estar a dalt, no? Ja ve de pujar al Voltregà a segona. Llavors, doncs, penso que el que li hem transmès i els jugadors que tenim, ell sap que tenim una bona plantilla. Llavors, doncs, a partir d'aquí, per nosaltres és molt positiu, no?, que al final hagi pogut venir. Més enllà de l'ambiciós projecte esportiu, la nova junta també vol potenciar més el club en l'àmbit social. A final de temporada es va celebrar el Dia del Club, que vol ser un punt de partida perquè l'entitat tingui vida més enllà dels terrenys de joc. El nou president també ha anunciat que el quinto de Nadal serà el Dia de Reis i que arribarà amb grans regals i moltes sorpreses, així com hi ha la voluntat d'organitzar un torneig de pàdel. Com veiem, la temporada s'ha acabat sobre la gespa i ara comença el joc als despatxos i es comença a notar entre els equips de la comarca. El Camprodon també està començant a construir el projecte per la temporada que ve amb l'objectiu d'establir i consolidar el grup que ja existeix. El club fa un bon balanç d'aquesta temporada i creu que ara toca fer un pas endavant. La Unió Esportiva Camprodon ja ha anunciat la renovació del gruix principal de la plantilla i és l'únic equip de la comarca que manté l'entrenador. Tots els equips de futbol han anunciat un relleu a la banqueta, excepte el Camprodon, que ha renovat a Manel Puigvert amb l'objectiu de donar continuïtat al projecte que va iniciar aquesta temporada i que està començant a donar els seus fruits. Bueno, era una temporada que hi havia uns ingredients que han estat nous, estrena d'un nou entrenador, que era el retorn de Manel Puigvert, que ja havia estat amb nosaltres. I, bueno, la temporada, nosaltres amb una plantilla molt jove com hem tingut ja les dues anteriors, amb un nou entrenador, una presa de contacte, bueno, la temporada globalment ha anat bé, sobretot la segona volta, més que la primera. Potser la primera era més que es coneixessin entrenador i jugadors, i quan tens jugadors joves i actualment amb la societat que estem, doncs costa una mica que l'entrenador els agafi i els pugui portar cap a un bon camí. El club fa una bona valoració de com ha anat la temporada, tenint en compte que s'engegava un projecte nou amb una plantilla molt jove i un entrenador que ha aconseguit fer-la progressar. Bueno, el nostre objectiu, a veure, nosaltres havíem estat molts anys, els 21 anys que havíem estat a segona catalana, i que en tenim molts i molts bons records. Després, bueno, hi va haver una època, sobretot, que els equips de futbol van patir molt, que va ser l'època del Covid, i que nosaltres ara fa dues temporades ens vam plantejar, doncs, que ja que ens pujaven jugadors del base que eren bons jugadors, doncs tenir molta paciència amb ells, que és el que estem tinguent. I el que havíem parlat amb en Manel, doncs és que aquesta temporada havia de ser una mica de pont per dir, oita, la següent, la 24-25, aquesta sí que s'ha d'intentar sí o sí, que, bueno, que doncs, l'equip que sigui la part alta. Tot això són propòsits. Després veurem els resultats. L'equip té clar que l'objectiu de cara a la següent temporada és optar a l'ascens. Un objectiu més assequible tenint en compte que es recupera la promoció d'ascens entre els segons classificats i els 6 millors de cada grup de tercera catalana. De moment, la Junta està treballant per acabar de conformar una plantilla competitiva per començar a mirar cap amunt. Hem de repassar les informacions més destacades d'aquesta edició. Ho fem en format titulars. Tot i que la Revetlla de Sant Joan continua traient visitants al Ripollès, l'ocupació d'hotels i cases rurals ha disminuït respecte a anys anteriors. Molts turistes continuen escollint la comarca per gaudir de la natura, però la demanda ha baixat al voltant del 80%. Els ajuntaments del Ripollès recorden l'importància de fer ús responsable dels petards durant la Revetlla de Sant Joan per evitar incidents i molèsties. Alguns municipis estan considerant regulacions per limitar el seu ús en zones concorregudes. A Ripoll es treballa en una nova ordenança per restringir els petards del barri vell.
El Museu Etnogràfic de Ripoll acull l'exposició Revivint Històries, que mostra la feina de restauració feta per 7 usuaris de la Fundació MAP. Durant un any, amb la col·laboració de la conservadora, han restaurat diverses peces etnogràfiques, adaptant els processos a les habilitats de cada participant. La mostra es pot visitar fins al 7 de juliol. RAI Camproví lidera la Unió Esportiva Can Davant amb l'objectiu de tornar el club a segona catalana. Per assolir-ho han fitxat Eric Palomo com a nou entrenador. Volen potenciar l'activitat social amb esdeveniments com el quinto de Nadal i un torneig de pàdel. Amb el repàs en format titulars, tanquem edició, els deixem amb el temps i seguidament el magazín i l'Esther Martí, que parlarà del Festival Flama de Can Demano i també la Fundació MAP per a balanç de l'acció del 2023. Després coneixerem el país, tot caminant per Catalunya. Nosaltres tornem després. Fins ara.